L'Hospital de Can de Bànol continua realitzant només intervencions sense ingrés hospitalari per tal de tenir llits alliberats pels malalts de Covid-19. El centre assegura que gestiona la situació el més bé que pot amb els sanitaris de què disposa, alguns de baixa a causa del virus. La manca de personal és un problema que s'arrossega ja des d'abans de la pandèmia, però que ara s'ha fet més palès que mai. Home, jo diria que en aquests moments tenim un 50% de la plantilla que està dedicada a Covid. Però el que passa és que, clar, hi ha gent que no es dedica exclusivament a Covid, però perquè a dalt, a la unitat de Covid, tenim els torns d'infermeria de matí i tarda, tres infermeres i em sembla que tres auxiliars, quan generalment la dotació és 2 i 2. Dels metges que tracten aquests malalts, doncs tenim dos que estan de baixa. I hem pogut fer alguna cosa amb l'Hospital de Santa Creu i vam tindre un reforç, almenys donar una mica de respir, no? Urgències no només tenen Covid, però si agaféssim els d'urgències, doncs imagina't, tots els metges del servei d'urgències, totes les infermeres del servei d'urgències, jo diria que més del 50%. El doctor Grané demana paciència per a aquells que hagin d'acudir a l'hospital aquests dies. Assegura que no tothom entén la situació per la qual estan passant. 3 hores per ser atès. Si ve una persona que té un problema greu, no s'espera 3 hores. Però si la gent s'ha d'esperar 3 hores, no és perquè la gent d'urgències estigui allà dormint. És que està atent malalt. I atendre un malalt de Covid no és fàcil. Des de l'hospital lamenten que, tot i la situació viscuda al Ripollès, la consellera de Salut, Alba Vergés, no hagi ni trucat al centre per conèixer la situació.